Els estudiants que aspiren a ser mestres cada cop han de passar més proves per accedir a la universitat. L'administració vol millorar ara la qualitat de l'ensenyament incrementant el nivell del professorat. I aquest juny, per primer cop, hauran de fer un examen especial per demostrar que dominen la llengua i les matemàtiques. Totes volen ser mestres i, a part de la selectivitat, també els tocarà passar una prova extra per demostrar la seva competència lingüística i matemàtica. Fins ara n'hi havia prou de treure un 5 de mitjana en els exàmens de castellà i de català. Si jo vull fer magisteri, doncs els nens han de tenir la base per en un futur. Llavors, jo crec que sí que és necessari. Això pot ajudar a millorar una mica el prestigi aquest que de vegades potser les carreres de magisteri això no, no tenen. Fent aquests exàmens doncs, agafen a la gent que més destaca per poder exercir. La prova constarà de dues parts. La primera avaluarà la competència comunicativa i el raonament crític. I se centrarà en les habilitats escrites. No hi haurà cap exercici oral. Penso que falta una mirar la base oral, o sigui, la comunicació amb els nens, una pràctica més per saber la personalitat de la, del professor. En la segona prova, els aspirants a mestres hauran de resoldre 25 exercicis matemàtics. És una prova de mínims on et poden demanar doncs, un canvi de metres a centímetres o de metres a quilòmetres. És a dir, no estem parlant de física quàntica, ni molt menys, eh? de coses molt bàsiques. No es tracta de que siguin experts en matemàtiques, sinó que tinguin aquella eh, lògica no?, del dia a dia, allò que ens permet a qualsevol persona eh, doncs anar a comprar el diari o, o saber eh, què vol dir que un interès és del 10%. Les proves d'aptitud es faran el dissabte 17 de juny, un cop finalitzada la selectivitat. Per ser apte, caldrà tenir un 5 de mitjana, sempre que de totes dues matèries s'hagi tret, com a mínim, un 4.